Mira de reüll la bielorrussa, que amaga el cap entre les cames per no voler-la mirar. Els seus 140 quilos al segon intent li han deixat un gust agredolç a l'ànima. Ella s'hauria de concentrar. Concentració i equilibri, concentració i equilibri. Repeteix com una gota incansable l'entrenador. Equilibri. Posar el mateix pes en cada costat. Si n'aixeca 142 a la primera, s'assegurarà el bronze i podrà tornar a casa amb la medalla penjada al coll. L'esperaran a l'aeroport i li faran moltes fotos per cobrir el percentatge de dones que apareixen a la secció d'esports dels diaris. Equilibri. Imaginar-se una àguila surant majestuosa al cel, amb les ales esteses. El dia que li van treure les dues rodetes del darrere de la bicicleta, va caure 3 cops. El dia que li van diagnosticar càncer de mama, no va dormir en tota la nit. Això no és bo abans d'una competició tan important. És conscient que serà l'última oportunitat. La sensació que la mare, quan pren contacte amb la barra, li diu amb tota seguretat que ho aconseguirà. Mai no falla, mai no deixa d'intentar-ho.